Germans, germanes, les vostres pregàries han estat escoltades. Comença Sant Celià. Sigue tu camino que sin ti me va mejor. Bona nit, germans. Avui estem d'aniversari, perquè no sé si ho sabíeu, però fem 20 programes. Aquells primers intents de que això fos una sàtira religiosa ja quasi s'han abandonat i ara es pot considerar això com un lloc on deixar anar tot allò que ningú té la necessitat d'escoltar. I ho portem fent ni més ni menys que durant 20 programes. I és que el 20 és un número molt important, perquè 20 són els programes de vida que té Sant Celià. 20 són les birres que tenim per avui, 20 són els anys que fa que va néixer Google, 20 són els graus de temperatura a la que millor s'està, ni fred ni calor, 20 són les plantes que tenen les Torres Mafre de Barcelona i 20 són els centímetres de polla que se sospita que té el Gerald. Avui l'Eric ens porta la primera entrevista de Sant Celià, el Pau ens ha de fer una proposta al final del programa, així que estigueu atents i jo us porto una nova secció per relaxar-vos molt. Pau, Eric, benvinguts. Benaventurat, Correus. Benaventurat el tarat que es deixa el codi postal, el seu nom i el seu ADN a la carta amenaçadora. Benaventurats els que esperen cada setmana per escoltar Sant Celià. El Santoral. Avui, 29 d'abril, entre d'altres, celebrem Sant Ramon. Del Sant Ramon en si no en sabem res, però també hem trobat un poble que es diu Sant Ramon, a la comarca de la Segarra, que té molta pinta de ser un poble de ramaderia, amb molts animals. I a on hi ha molts animals? A un zoo. I qui té un grup de música que acaba de treure un discazo amb nom de lloc amb molts animals? Ok. Correcte. Zoo. Tu, un moment. Apagues? Call 911. Jubilada. Estaves patint, Sisplau, acaba el raonament, Marçal. Sí, bueno, Sí, res, Zoo. que Zoo ha tret un discazo i que són uns cracs. No sé, és igual. Que avui el Santi... No sé per on anava, és igual. Que Zoo, que són uns cracs i que han tret un discazo, així que avui li dediquem el santoral a Zoo Pose. Zoo, sou els Pose. nostres Sant Ramon. El sermó. Joder, quina entrada més entrebancada ha sigut. Sí. 20 també són els programes en què al Marçal se li acaben els santorals. És a partir d'aquí ja que la I ha cosa... de donar 5 voltes de campana abans no troba l'excusa Per dedicar-li a algú, per dedicar-li algú al santoral. Sí. No, però a mi m'agrada aquesta lògica molt forçada. Clar, Sí. Realment als zoos ja no acostuma a haver-hi tants animals, no? Perquè cada cop n'hi ha menys, clar. el de Barcelona van dir que... El volien tancar. Sí, rotllo que... És que està feo, el concepte zoo Sí. està lletjot, Sí. Pues que el volien tancar, però rotllo que no em portarien més espècies o més animals al zoo. Que quan es palmessin els que hi havia, O sigui, que s'aniria Ja. morint a poc a poc. però no? per tant, d'aquí 5 anys aniràs i quedaran... Les tortugues, una girafa allà. Les tortugues, sí. Nobody expected l'esperança de vida de les tortugues. Sí, sí. pobret. És que Es pot convertir en habitatge després. Pots viure... Ojo, segur per que un preu. recalifiquen i Exacte. fan pisos allà. Imagina't viure a l'iglú de l'os polar. Allà dintre... Molaria una Hi havia miqueta. ossos polars al zoo? Ni puta idea. Potser sí, no? Sí, segurament sí. O potser el d'aquí, no? No n'hi havia, diu el Gerard que no n'hi havia. Ah, no? No n'hi havia. Pingüins. Sí. Pingüins? Sí? Joder, doncs no està mal, de pingüins. I el- A Barcelona. I el floquet. de neu. El floquet de neu, sí. Jo crec que és des de que es va morir. Era un goril·la polar. Sí, és veritat. Fa dies que no està també, Ja. Però diuen que va el ser des pintaven de cada llavors nit, que- El pintaven cada nit, aquell, O sigui, des Era un de que el anyell. tenia. Cada El, el tenyien. El decoloraven. El decoloraven, El, això. el bazar xino del costat del zoo gastaven molta pasta en de colorants blancs. Vivien d'això, de fet. Únicament del d'esta. Molaria bastant. Quants anys fa que no, que no aneu al zoo, allà? Des de que va morir el floquet. Bueno, no, o sigui, Jo bastant abans, vaig anar quan encara estava viu. Sí. Com a visitant també. És broma, tampoc no he estat mai ingressat en un zoo. Com a Ingressat, animal. Ingressat. Sí. Perquè t'atenguin allà. Els monos, no? Estava tu Insisto, señoría, no me he depilado. tirant caca. Estava tenint un mal dia, no sóc un mico. Estaria bé. Sí.
Molaria que per examen psicològic o el que fos dictaminessin. No. Monkey. Aquest senyor és un mico. Foteu-lo allà. Científicament mico. Joder, ja. En perill d'extinció. Portin en gàbia, també, que és bastant ridícul. Com? Sí. Que et portin en gàbia fins al zoo. A més a més, des del jutjat fins al zoo, on dictaminen que és un... Ja ni en cotxe de policia, en manillau ni nada. O sigui, Exacte. I lligat amb el bastó aquell pel coll, allò de les perreres, saps? Que... Exacte. L'ha dit. Tu et poses mans en el personatge, et comences a pixar a la gent del voltant. Llavors igual sí que ho necessitaries, no? Que et tanquessin al zoo. Vull dir. Quasi que, vull dir, no els culpem a ells, tampoc. Clar, no clar. culpem a la institució, sempre. A vegades ho fan bé. Al cap de 30 anys ha nascut una cria d'Eric Teixidor No, és igual. No faré això. No faré això cada programa. extingida en llibertat. No. Hòstia. Sí, Ojo. Parlant de faltes de respecte. L'altre dia parlàvem És que l'altre dia recordo, estic vist tu i he recordat una conversa sobre quan... De faltes de respecte. Aviam per on anem. Aviam, sisplau. De quan vam intentar treballar de... Com era allò? De reclutar gent a l'UNICEF per lo dels nens que passen gana i tal, i els hi posen lo de la pulsareta. En plan, que quan arriba a cert punt està en vermell conforme passen gana i que el Marçal no el van agafar perquè sabeu el que va fer, no? Que se la va posar a la xorra. I va dir, no passa gana, és molt ampli. Va ser molt desagradable, això, Marçal. Va ser molt desagradable. Podem tallar-ho, no patiu. És que és... És que això... O sigui, no me'l parava gens. Que em tragués la conya aquesta que vam fer l'altre dia. O sigui, em sembla boníssim. Jo no coneixia aquesta història, És que, pues vas allà aquí dalt. Ah, sí? Sí. Aquí dalt on? Aquí on tenim l'estudi, llogat. Exacte. Abans era Al balcó de l'estudi. l'UNICEF. O sigui, en plan, i això igual hi ha molta gent que no ho sap, però jo vaig fer una prova... Però tinc una polla que... tinc una polla que da gusto verla. Que la cinta aquella, no. Al vídeo d'UNICEF es veu el nen desnutrit i al costat... De fet, el Marçal a la polla porta un collar d'aquells de pinxos, saps? O a la perrera. També diuen, peligro, peligro. Peligro d'extinció. Que muerde, A la conda. Porteu-lo al zoo. Hòstia puta. A la valla del jardí de casa seva té cuidado con la polla. Hòstia, com ha descentrat el programa? Per què ha sigut això, Estan tio? parlant de faltades. O... Sí. No. I em sembla correcte, joder. Ai. Ja no sé ni el que anava a dir, tio. No. De UNICEF, de... Ah, sí, joder, que jo vaig fer la prova d'això. De si passaves gana. No, joder, de reclutador de penya, de treballar en una ONG dels que estan a Passeig de Gràcia amb la pulserita. I d'això venia. Que em van fer fora perquè me la vaig treure. Cert, vas dir, passa gana o no passa gana? Molaria que hi hagués gent que en comptes d'utilitzar-la per lo gordo, que fos a lo llarg, saps? En plan, no la tengo gorda, però la tengo larga. Com a mínim, no? Por lo menos que utilitzin la pulserita per Si la punta t'arriba al color vermell... Peligro. Molaria que algun oient ens enviés el... Bé, clar, no tenen la direcció de l'estudi perquè no ens matin quan sortim. No ens poden enviar la pulsereta aquesta. Amb la seva polla... No volem això. La seva polla tallada i amb la pulsera com... A partir d'ara tots els DMs d'Instagram. Tot ple de fotos polla, mal d'allò. Ja veus que hi ha gent que és de fotopolla fàcil. Sí, hi ha gent que se li escapa. Només pel xiste acceptem un parell de fotopolles. Sí. Ara ho compartirem a stories després. Exacte. Que ens xapin el compte o el que calgui, però... I no volem excuses és de sang. Vale, que sí. Que ok. Que ho hem entès. Vale. remember. També. Sí. Perquè, clar, hi haurà gent Sí. que es pensi que la té de sangre, però la té de carne. Exacte. Oh. Sí. I això seria... Sat quan ho descobreixes. Sí. Joder, que dur està sent això. Bastant, la veritat. Parlant de faltades, també. Ok. Heu vist la gent aquesta que li està arribant navajas a casa i bales Muy i rico, històries? Sí. D'això anava el D'això anava el Benaventurats, Benaventurats, no? Certes. L'han pillat al final? Jo no ho sabia. L'han pillat perquè va enviar la carta amb el seu... Sí, el remitent. El remitent on viu. Sí o no? On viu, el seu nom... En cas que no l'accepteu, retorneu-me-la i ho faig amb el procediment És una de broma, correus. tio, no m'havia Torneu-me-la, enterat que la d'això. necessito per executar la mort. La veritat, clar. Era solo l'aviso, quiero las balas. Vull dir, t'amenaço, però torna-m'ho, és que si no, no et puc matar. El tio sentint el timbre, corrent els cortins i fent... Mierda. El remitent. I què ha dit? O sigui, l'han detingut i tal, o... Es veu que... Que igual... Border. Un poquito border. poquito. El seu cervell estava desnutrit, també, quan li posaven la pulsereta. Li van fer la prova, no? Exacte, li fan a tothom. De fet se l'han trobat dessagnat, perquè volia fer la sang i Com que no tenia, pues... l'han trobat al sofà
amb la pluma i... Molaria que aquests fossin els teus recursos. He d'amenaçar, però mira, em rajo les venes. Compromís com a mínim, no li ha posat pintura. No, clar, o sigui, Déu-n'hi-do, En plan, aquí hem d'amenaçar avui, joder. Què hago? I força interessant, crec que van dir que posaven un compact disc amb el sobre de les bales perquè així el compact disc feia que no es detectessin les bales en el... Que Saps? com En que el tapa, l'escàner. diguem. Sí, com que fa alguna com una... Però jo he vist escàners, rotllo, que es veien allà 4 Que veien bales, les bales, que dius, sí. Chico, Sí, no sé com anava. m'ha liat una mica amb lo de correus, que en plan, igual no esteu Ja. fent els protocols de, Sí. de coses d'estes. No va, Les ser, no mínimes. va ser això que li van tirar la culpa a un en concret de... Sí, o sigui, No has supervisat bé, que no Clar. tingui res. Home, és que realment... Tota la culpa d'un país. Però és que, o sigui, pots anar perfectament... El xaval de correus que- Per on va becari. passar aquest paquet, per qui va passar, a quina hora va passar, aquest senyor ho va veure i li va solar la polla. Despedido. El volen fer fora, ara. Sí, no? Home, és avui una s'entén. notícia que deien que estaven Que demanant hasta que el luego. despedeixin i dius, qui ho demana? Fes-ho. Si és la teva empresa. Clar, o sigui, Aquest tio, que ha pres a correus, tio, o sea... Aquest tio, veient les notícies, fent el raonament de... Aquest paquet va passar per aquí, i tal, i he pensat... No. Ai, ai. Ai, ai. A veure si vaig anar al lavabo per lo que Pel sigui. grup de WhatsApp, tu, os suenen las balas. Pues a mi no m'estranyaria tant, en plan... Estaba a la bien. central de Madrid, tú, alguien vio esto, que igual lo hemos liado, Tú, estoy rayado porque el otro día estaba viendo un directo de Ibai y no estaba atento. Estaba viendo un programa de Sansaliat. Ya verás que me toca. Y justo pasaron las balas, justo esa media horita. Vale, doncs, per si de cas era culpa nostra, li dediquem el programa al Joder. xaval de correus que El crac. estarà al paro uns quants dies. A veure, sempre que hi ha hagut un accident d'aquests, sempre està al darrere un becari. En plan... Tio, El típic de Chernobyl, també. El de... Va, et deixo aquí 10 minuts, eh? Sí, ok. Les conseqüències No toquis res. són terribles. No toco. No toco, no toco. Ok. Sí. Bueno, pues portem una estona de xerrera, però tu, Eric, em sembla que portes cosetes. Un parell de cosetes. Un parell de cosetes. Rico. Rico. Pues venga, vámonos. Al confessionari. Exacte, un confessionari express. És nova, no em He sona. pensat... No, la trampa està en que no volies que altra vegada durés més la falca que la secció. M'ha vist aquest home. No, però és que realment... O sigui, mentre estava escoltant he pensat hauria d'haver dit abans que era express al confessionari, però me n'he oblidat, així que ho dic ara, així que no, és Bueno, igual. però també està bé, perquè és com... Sí. Després ho entens. Clar, espera, què està passant? Humor intel·ligente. Exacte, sí, és el d'allò. Doncs bàsicament anava a fer la meva secció, que és l'entrevista, que tenim el nostre entrevistat aquí a punt de sortir, no el veureu vosaltres, però la qüestió que m'ha arribat un correu d'última hora a spam, he hagut d'obrir, i dic, escolta, que l'he de llegir perquè és que és un confessionari bastant totxo. I dic, doncs llegeix-lo, ràpid, és curt, 4 línies, i ja està. Hola, pare de pecat, perdoni, soc el que va agafar les nominacions dels Oscars i soc subnormal profund. Bueno, és igual, és una broma. Què cojones, tio? La qüestió. Hola, sóc el que va agafar les nominacions dels Oscars i no va agafar el sobre de Sant Saliat, la sitcom, a l'hora de nominar-la com a premiada. Ara s'ha entès. Vaya reculació que... Sí, la veritat és que és bastant terrible. Era difícil entendre-ho sense... Sí, o sigui, hi ha hagut un declive en un moment. Clar, però és que no et podíem ajudar. No, me n'he donat. Jo crec que... No sé si hem de dir alguna cosa. No. O sigui, he buscat un salvavides, he vist cap salvavides... S'ha ido. No, Sí, Eric. la veritat és que Sí. em suda la polla que guanyi una asiàtica, que guanyi una dona de millor direcció, vull dir, i la sitcom? Exacte, Ja. exacte. ¿Dónde està? És que hi havia qualitat d'edició allà, qualitat Clar, d'imatge... Sí. Jo, a mi em va semblar increïble. Jo, la veritat, també em vaig indignar i no els vaig mirar. Quan vaig veure que no estava nominat, ja. Vas dir, ok, a Pues dormir. boicot. Fora, Sí. no el miraré. Doncs ja està, un cop fet el gag aquest de merda, que ha sortit regulinxi, segurament retallarem al final. M'ha encantat. A mi, t'ho juro que, mira, li has donat un rotllete al programa. Gràcies. Crudo. Gràcies. Crudo, clar. És exactament crudo. Doncs això, espereu-vos perquè això encara serà més crudo. Vaja, l'altre dia em van fer... Bueno, no, espera, tirem falca, no? Tirem falca. Ah, vinga. La catequesi. Opinions basades en res.
Eric. Bueno. Joder. Tela, eh? Ai, I, home. I partirem aquesta falca perquè no tinc una falca per fer entrevistes. Que sigui la comunió o el que sigui, però la qüestió. Tenim aquí, impacient per entrar, un senyor. Ara sí. I, a més, vull prioritzar aquesta vegada perquè em van fer notar l'altre dia que no estaven fent gaire cas als oients de Spotify, perquè sovint fem el subnormal i tal. M'ho van fer notar jo mateix amb un meme que vaig fer jo mateix. Però ja me'n vaig adonar que no els estaven fent cas. I dic, doncs n'he de fer una entrevista que sempre és molt radiofònic. Sí, no fa falta veure, sinó sentir-ho sempre és millor a vegades. Llavors, tenim aquí, entre bastidors... Estic nerviós, eh? Jo també. Amb tots vostès, especialment els que ens escolten, gats i gates calenten los motores, perquè aquí està el rei del gènere musical. Benvingut a l'estudi, senyor Daddy Yankee. Hola, Daddy. Bé, sento haver-lo fet esperar, però segui, com està? Ai. Joder, no foti, home, com és això? No, home, no, però tampoc estic incòmode a l'estudi, vull dir, quin és el problema que té? Què li passa a la temperatura? O sigui, la pujo o la baixo? Què? Vale. Vale, l'estem baixant. Ok. Collons, doncs, ara està millor així? Vale, gràcies, Dadi. Gràcies, Dadi. Doncs estic molt feliç d'escoltar-ho, senyor Yankee. I ara, abans no se'ns tiri el temps a sobre, perquè ja ens queden 30 segons d'entrevista, em sembla que em diuen per aquí. Pregunta d'actualitat. S'ha vacunat ja? Quina medicina, si no és indiscreció? La Moderna. Ok. Fantàstic. I en un canvi diametral de temes, ens consta que va interessar-se moltíssim per l'actualitat política espanyola. Què n'opina del cas Bárcenas? Tiene una carita inocente, pero es culpable. Ens ho temíem. Doncs moltes gràcies, senyor Yankee. Agraïm el seu temps, sentim-ho molt. Sembla que ens hem quedat sense temps per la segona entrevista que teníem aquí. Estimat Jordi Pujol, expresident de la Generalitat, sentim no haver pogut posposar l'entrevista i ja ens veurem un altre dia. Aquí todo el mundo puede hablar y el presidente no puede hablar. Sí, señor. ¿Qué se han creído ustedes? Sí, señor. Coño. Doncs ja està ratllat. Joder, amb en Jordi. S'ha ratllat. Joder, Déu-n'hi-do, no? Hòstia, amb el Daddy, eh? Sí. S'ha posat d'actualitat, està al dia. Està... Bueno, i a més, I on falla. premonició, saps? Pràcticament. No se li escapa una, aquest home. Déu-n'hi-do. Està a tope. Quin crac. I com has aconseguit el contacte? Bueno, lo de la teoria aquest dels 7 passos, saps? Que estàs 7 passos. Crec que són 6. 6? Pues imagina't. N'he fet una més. Encara. Te les va saltar un. No era tan fàcil, no? Sí, doncs allà Joder, estava. a mi m'ha agradat l'entrevista, eh? No veus? No veus. Igual podem portar algú més. Vull dir, Sí. Joder, ja ves si podem portar, eh? Sí. A mi Mola bastant. m'agraden aquestes entrevistes. Encara que crec que la càmera no estava enfocada on estava el Daddy Yankee. Bueno, per drets d'imatge, a més. Sí, que crec que- aquest senyor... Hòstia, no ha gravat. No, tio! Bueno, és igual. Era pels d'Spotty. És igual, si era per veritat, era per és Despot. igual, Tens raó. Era pels d'Spotty. Doncs fantàstic. Doncs, no sé, suposo que voldreu treure's aquest mal gust de boca d'aquesta entrevista i anar per la secció tranquil·la que en si hi ha amb el Per anar a dormir, pràcticament, eh? Per anar a dormir, pràcticament. Sí. Que ens consta que voleu fer-ho. Marçal? Sant Saliat, però gràcies a Déu, som ateus. La veu que ens parla. Bueno, doncs avui porto una mena de secció, d'acord? En l'enèsim intent de copiar alguna secció por ahí que estigui guai, saps? Pues, fent recerca. Hi ha molta gent que fa això dels ASMRs, Sí. saps? Tu coneixes a gent que ho faci? Sí. Segueixes algú? No. No? Vale. Bueno, doncs hi ha molta gent que per dormir no, pues es posa com uns sonidos i tal, així per relaxar-se, i hi ha gent que fa sons, hi ha gent que parla, no sé què, i a mi m'agradaria fer-vos... A mi m'està fent cosa a l'orella, eh? Ja si us ho voleu posar per anar a dormir, m'agradaria fer un ASMR, però parlat. En plan, li vull dedicar a uns companys nostres de la societat com són els negacionistes. Ui, tio. Són com una fauna que aflora últimament. Com a mínim, es mereixen això. Clar, joder, un ASMR als negacionistes
perquè se'n vagin a dormir tranquils, perquè vegin que algú està amb ells. Llavors jo els he dedicat això com si formés part d'ells. Molt bé. D'acord? Perquè s'ho mereixen. Per tranquil·litzar-los i... Clar. Sí. Llavors... Que no estan sols, vaja. Exacte. Perquè van molt alterats normalment, aquesta gent. Clar, perquè estan intensos, no? Que no, esto no puede ser. Pues, tranquil. Escolta tot això, estem amb tu. Relaxa't. Llavors, farem una mica de silenci, posarem així com musiqueta guai i a veure què surt. Aviam si els agrada. Jo també em poso en paper de soc negacionista. Sí, clar. Estàs a punt de desnucar-te i donar-te un cop per... Perdó. Vinga, som-hi. Hola, company. Ja veus, tens tota la raó del món. Tot això que estem vivint és un muntatge. És una pandèmia. Quin joc de paraules, eh? No sé cómo ninguno se n'adona. Te lo digo yo, que hace tiempo que estoy metido en esto. Devem ser els únics que llegim articles de ciència a reconegudes i prestigioses webs i revistes d'interès científic, com ara El Mono Cósmico o el Washington Post, o articles altament fiables y zero fake com A mí del 5G me salió un sarpullido o ¿Cómo sabemos que la Tierra no es plana si no la hemos visto desde lejos? Jo tampoc em penso vacunar. No deixaré que em fotin aquesta merda al cos, que a saber el que porta. No com la vacuna de la malària, el tifus, la ràbia o el dengue, aquella que et vas posar en el teu viatge de noces a Tanzània. A veure els lleons. Aquestes sí que eren segures. Te lo digo yo, que ya llevo mucho tiempo metido en esto. Puto Bill Gates. Ens vol controlar a tots. O com a nosaltres ens agrada dir-li, Kill Gates. L'altre dia, i això és un cas real, la companya d'habitació de la meva iaia, de 92 anys, a la residència, que ja l'han vacunat amb les 2 dosis d'AstraZeneca. Estava parlant amb el seu fill per telèfon i no cridava. Tenia la cobertura a tope i pillava wifi del veí. I això que el seu mòbil és un Nokia 3310 d'aquells. ¿Qué más pruebas necesitas? Jo tampoc entenc per què ningú se'n riu, per què tothom se'n riu d'en Miguel Bosé. Tot el que diu té sentit i té un discurs molt coherent. Per res del món fa pinta de persona que ha estat anys ensumant tot el que se li passava per davant. Mentre es posava música molt forta a la seva habitació i se li va quedar la veu així de rara com la té ara. Ell cantava Ojeras, ojeras, ojeras farloperes. Això cantava. Tampoc té pinta de fer-se palles fins a quedar-se inconscient. Amb vídeos porno de japonesos, amb un evident micropene. A més, dona dades superconcretes i contrastades. És el nostre referent. Sempre dona dades al negacionista. Jo ja ho estic fent a la feina. Amb els meus companys els hi dic: ya hay más muertos por la vacuna que por el COVID. La normalidad no va a volver. Eso te lo digo yo. Invierte en criptomonedas, que el dinero real va a terminar, va a desaparecer. El inglés se aprende mal. Company negacionista, no estàs sol. Segueix fent la feina de divulgació que fas, perquè estem amb tu. Y sobretot, poneros una pegatina en la webcam del portátil, porque nos espían. M'has convençut. S'han saliat. Recomana'ns als teus companys, especialment si tenen 12 anys.
Pues ja està. Mira, i ha coincidit amb les campanes. Sí. Veus? Estic plenament convençut ara mateix, Ja està, s'ha acabat la siesta. Sí. tornem a l'acció. Jo tinc una anècdota respecte a això de gent negacionista. L'altre dia me la va explicar mon germà, que es veu que unes infermeres estaven, em sembla que era rotllo per Bellvitge, que anaven a vacunar amb algú a casa seva. I van picar i van veure tot de penya a un bar en una hora en la que en teoria no s'hi pot estar segons la normativa. Van passar d'ells i es veu que una de les dones que estava al bar, sense dir-los res, va decidir agafar, anar cap a les infermeres i dir a mi esta mierda no me vais a poner, no sé què. Liar-la... I la infermera li va dir me da igual, o sea, no te dit res, no sé què. Com que en plan, tu, déjame tranquila, que no t'hem dit res ni t'hem mirat. I es veu que els va tornar a dir que a mi esta mierda no sé què. I total, que es veu que la infermera seria ben fa els ous i va dir ¿tú te crees que a mí me importa si tú te mueres o no? Que me das igual. Ole, esa enfermera, Mis dieces. A mí qué me cuentas si yo voy a hacer así, pa. És que a part, no és de ni siquiera bolsa, senyora, perquè és que no tens cap relació amb ella. T'ha vingut a saltar. Yo no pincho personas, yo pincho brazos. Claro. Me da igual quién seas tú. I que si no vols, no te la posis, tio. O sigui, a mi què m'expliques, tio? Endavant. Igual que lo de hay más muertos de la vacuna que de la pandèmia. ¿Qué és heroïna, senyora? Què és heroïna? Us juro que... Su filla és droga! No vull dir qui, per si un cas d'esto, però l'altre dia m'ho van dir, però en plan, sí, ya han salido datos de que ya hay más muertos por la vacuna que por el propio COVID. Y Ja yo, han salido datos. ¿qué me estás contando? explicant, Sí. tio? O sigui, Hòstia, en la hucha de les pensions està que dona gust, Joder, Després de Filip. tot això. jo al·lucino, tio. Ho sento molt, però... O sigui, Sí. és que, tio... Sí, que em diguis que la mascarilla és una puta mierda, que nos controlen, que no sé què... Pues mira, Ok. t'ho puc arribar a comprar, segons què. Però que em diguis això, tio. Sí. Loco. Sí. King Ben, saps? O sigui... Invent. Sí, una gent magnífica. No, és que volia fer la del... King. Burger King Ben. Com és la del Burger King? Invent King. Sí? Sí. L'heu de posar a la segona paraula i no... Kingvent. No, però no em desagrada King Ben. O sigui, és com realment... Perquè és rei de l'invent, Clar. saps? O sigui, no, hòstia. te'n vas de la lògica Burger King, però te'n vas cap al Clar. King Ben. Però com se te'n de- va, al cap se te'n va el logo de Burger King igualment, eh? King Ben. Jo m'imagino com en un trono, com algú que s'inventa moltes coses. Soy King Ben. Exacte. Ja veus. Doncs jo, de negacionista, jo vivia... O sigui, vaig conviure amb una persona que negava És la... veritat. Sí, que negava que la Terra fos rodona. I és una cosa que no he entès Però mai. jo crec que pots dir qui era. Allà... És que no el veurà mai. A terres estrangeres. A terres estrangeres. Doncs aquest home pues, diu que tenia una filla i diu en plan, escolta, que la ciència, la teva ciència, com dient, no és meva, senyor. Això t'ho deia a tu. Sí, o sigui, A mi déjame. a mi déjame en paz, senyor. I en plan, clar, o sigui, diu que la Terra gira, jo què sé, a 3.000 km per hora, les voltes al sol, no sé quantos. I llavors jo estava explicant això a la meva filla perquè al seu col·le li expliquen les merdes aquestes liberals. I dius, què merdes liberals? O sigui, però és igual. Clar, o sigui, no té sentit. Les merdes liberals de que la tierra es redonda. Joder. Exacte. On ha quedat? I diu, vale, pues ok. I porto la meva filla amb el cotxe, accelero a 120 i li dic, has notat això? No creus que notaries 3.000 quilòmetres? Senyor, no crec que funcioni així. O sigui, Mira com gira la terra! clar, vull dir, no crec que sigui concloent, És que senyor. m'encanta que la gent ho digui Però- totalment Aquesta- com és per però- convèncer-te a tu, saps? Exacte. Però aquesta és la classe d'analfabets que després envia un punyal per correu I tant. i es deixa... Aquest senyor era d'Adesto, por ahí, no? Sí, ho Sí, era, ho però era. no t'ho enduguis cap aquí. Exacte, o sigui, No el te'n Marc toquis cap aquí. el Marc s'ha anat a... Que no ho deia per això, tio, però... Bueno, Vale, ok. No sé per què O ho sigui, deia. O Però sigui, això, les proves aquestes superempíriques que aporten tots va ser com... És que no sé, era un nord-americà que no sé si era jugador de bàsquet o... No sé què era, però No ho que sé, aquests també són molt era- llestos, eh? També era negacionista aquests de terra plana i el Pau va dir faré una prova irrefutable que és pujar-me a un avió i pujar un metro d'aquests de bombolla. Si la terra fos rodona, la bombolla s'hauria de moure. Com que la bombolla no es movia, la terra era plana. I dius, joder. Com un metro de... Un nivell? Sí, un nivell. Un metro
però un nivell Clar, perquè d'aquests. si estàs per l'Equador, hauries d'estar així. Clar, aquesta era la seva lògica. Sé que és fals, però no t'ho sé refutar, tampoc. Com justifiques que no hauria de ser així, això? Aquí tens raó, bon punt. M'has pillat, vale. El tío del básquet, qué listo. Pues el pobre Pillet va gravar tot el viatge i va penjar a YouTube com a prova Una càmera irrefutable. per ell amb Sí, la sí, copa sí, de sí. cava. Això està a YouTube penjat. Sí, una càmera apuntant-lo a ell en directe, així, amb la copa de cava, i una altra apuntant al nivell, com no es mou, i fent brindo por la tierra plana. Claro, sí. Ya os lo decía. Si es que Por lo estaba todos, diciendo. por todos vosotros. El dia següent els científics entreguen les bates, ok, tío, ok. Es verdad, No tío, s'ha roto. A part, o sigui, quin interès pot tenir algú en fer-me creure que la Terra és rodó? O sigui, Es que me da igual, vull dir, que em vulguis colar una altra cosa per la qual extreguis un benefici de mi, però en què et beneficia? A tu, Bill Gates, En que quin jo cregui moment? que la Terra és rodona. O sigui, En quin moment? I En plan- després les fumades. clar, simplement està De què? a casa seva i fer... Jo havia- Penso que és rodó. Jo havia arribat a sentir una d'aquestes teories que deia que l'aigua dels mars no es queia, o sigui... Perquè és gel al voltant, no? Clar, ja han superat lo de la Bíblia, de que hi ha uns una monstres cascada, que cap abajo. Segons ells no hi ha cascada, l'aigua no s'acaba. Monstres sí, podria haver-hi? No, hi ha, és Juego de Tronos, un mur de gel, De gel. que és el que la gent L'Antàrtida, no negacionista l'anomena l'Antàrtida, i que per això ningú ha pogut fer una expedició a l'Antàrtida, que és una mentida. I al mig, Flagrant, i per i això al mig ja... diuen que és el Pol Nord. Que al Exacte. mig també hi ha un altre Exacte. d'esto de gel i és Que el Pol Nord. I que allà sí que han deixat fer perquè des d'allà no veus res. Perquè és al mig. Sí que han deixat fer. O sigui, els porteros del Pol Nord t'han deixat passar per l'expedició. a l'Antàrtida no. Media vuelta. Sí. Veus blanc allà al final de gel de l'Antàrtida i algú et ve i no, por aquí no puede ser. I els viatges com els expliquen? Rotllo de... Clar, clar. Què vols dir? de passar, per exemple, d'Amèrica, saps? O sigui, No, d'un costat perquè- a l'altre. Perquè si fos plana, què és? Com Sí, un camp sí, del sí. Mario, com una Clar, partida del sí, Mario. Fas... sí, és- I parece... No, però és... Tu agafes No, perquè no arribes. el globo terráqueo i l'aplastes. Sí, I el que... El Pol Nord queda al mig i l'altre s'obre cap a fora i llavors l'Antàrtida ho rodeja tot. I llavors, òbviament, I hi ha tu- mar que connecta tot arreu. Clar, tu- o sigui, tot això o és sigui gel, que al centre és gel l'avió no fa així, sinó que va fent així. Exacte. Sí. Va fent cercles. No sé què fa. O sigui... clar, clar. Jo què sé. No sé què és el que diuen. O sigui, Colón... Ojo que ens convencen, eh? Hem estat a punt de sucumbir. És que quan ho penses i dius, "Hola, és que també podria ser. O sigui, De la bombolla jo encara ho estic pensant. Estic dient, Clar. hi ha una manera per la qual no té raó, A però jo... cabrón, tio. No, Bueno, I nosaltres hauríem d'estar així, llavors. Clar, clar. Clar, els únics que estarien, clar, sí, els sí, únics sí. que estarien completament de peu serien els que estan a l'Equador, no? Clar. Bueno, no. Ah, bueno, clar, Depèn, això- perquè va fent el... No, clar, l'únic que... Per exemple, els russos... La Terra rodona, els russos- l'únic que estaria a peu seria els el russos del Pol Nord. tindrien una cama més curta que l'altra, perquè estan així. I l'espècie humana, M'encaixaria. depèn del nord i sud, ha sobreviscut a mida de Tot és una qüestió de perspectiva. caminar escurçant una de les dues cames. De caminar així. Però, saps? També s'han adaptat a caminar endavant i endarrere, perquè si es donen la volta ja estan... ja estan del revés. Aleshores, Ja els hi compensaria, clar. viuen en 2D. Ells només poden endavant i enrere amb la cama curta a dalt o a baix, depenent d'on sigui. M'agrada molt que visquin en 2D, com a concepte. Doncs sí, Caminessin sobre un bordillo, saps? ara que ho negui algú. Clar, clar. Aquesta és la meva teoria. Així neixen els bulos. No. Mai he conegut a un rus, no sé com té les cames. Que me'l presentin i et dic alguna Exacte, cosa. i demostra'm que no porta una pròtesis. Ai. Tu tenies una no sé què a fer, no? Sí, abans de despedir, Sí. jo vull fer una crida. A l'últim programa vaig advertir, vaig avisar de que arribava la gran batalla Ja ves. contra els escarosos mosquits, els xuclasang, Està ratllat encara, eh? Les rates dels i ho districtes. estaré tota la vida. A no ser que guanyem la gran batalla. Jo crec que es guanyarà. Doncs tinc una convocatòria per tots vosaltres, els nostres oients i espectadors. Si voleu participar en la gran batalla, que serà èpica, només ens heu d'enviar per DM a Instagram fotos vostres. No cal que sigui frontal, vull dir, una foto vostra on es vegi la vostra cara
i estareu participant en la gran batalla i tindreu sorpreses ben aviat del resultat de la gran batalla contra els mosquits, els escarosos xuclasang. És tot sorpresa. És tot sorpresa, però... Només necessitem una foto vostra amb el vostre consentiment. Exacte. Necessitem el nostre exèrcit, no ens deixeu sols, Sí. Sisplau. si us plau. I m'anticipo, cap fotopolla. Allà? Sí. Vale, jo estava mirant aquí. Uniu-vos a nosaltres. I want you. We want you. Aquí hi haurà After Effects, No m'estic veient. I res més, que ens despedim aquí. Com sempre, moltes Jo espero que gràcies. participin, Sí, si us plau. Envieu DM i estareu ajudant a la, a la nostra causa. A la lluita. Moltes gràcies, com sempre, a Que no pari la festa, al Loguet, al de les ulleres, que ja ens coneixem personalment, Epa. per fi. I res, germans, germanes, aneu-vos-en en pau. Besitos. És l'hora dels adeus.